Aquest vídeo havia decidit no fer-lo, però he canviat d'opinió i t'explicaré per què. Avui de matí he anat en el bar i l'amo aquest sud-americà m'ha dit que com podria ser que un país hi hagués odi cap a la bandera pròpia. I la seva pregunta m'ha fet pensar que per aventura convenia fer aquest vídeo per explicar un parell de coses. El problema que hi ha a Espanya en la bandera és que la bandera se l'ha fet seva un sector de la població que la utilitza per legitimar comportaments agressius, per legitimar amenaces, per legitimar insults, per legitimar la persecució a tot aquell que no se sent com ell. Per la bandera d'Espanya, per l'ús que en fa aquesta gent, hi ha una mestra que fa 72 hores que aguanta insults, que aguanta amenaces de mort, ella i la seva família. El pecat que va cometre va ser fer complir el reglament de l'escola, que no autoritzava que hi hagués una bandera penjada en el moment que ella la va trobar. Que jo te dic una cosa, dins una aula no hi ha d'haver banderes en cap moment. Però això és un altre tema. En aquell moment aquella dona l'únic que va fer va ser complir amb el reglament de l'escola. I des d'aleshores, insults, amenaces, fins i tot un tipus en el Parlament, un tal Pescanova, ha demanat que la treguin en el carrer. Per què? Per fer complir el règim de l'escola, insistesc. Vos heu posat per un instant en la pell d'aquesta mestra, en la pell de la seva família, amb el fum que n'estan passant? Cony, imagina't les 72 hores que du aquesta dona. Com ha de tornar aquesta dona ara a fer feina? Què hagués passat, per exemple, si un al·lot francès hagués volgut penjar la bandera francesa a la classe? O un marroquí. Els espanyols ja haguessin votat que això és Espanya. Com que això és Espanya, tu tens més dret que no és del costat. No. Aquí tothom té el mateix dret. I te dic una cosa, sense sentir-me espanyol, sense anar més enfora, a mi em fa ganes que la selecció espanyola guanyi el Mundial, perquè me cau bé Luis Enrique, perquè sent més propers a aquests jugadors que no uns altres. Però si no me vull sentir espanyol, no m'hi sent. I aquest sentiment el deix fora de l'aula. A l'aula s'hi va a aprendre, s'hi va a conviure.